Obrim plana de futbol. A segona B, l'Atlètic Balears ja té davanter centre per afrontar aquesta nova temporada. Es tracta de Gerard Oliva. El davanter català arriba procedent del Badalona, on el curs passat va marcar 18 gols. Aquest capvespre mateix ha firmat el contracte que el converteix en nou jugador del conjunt blanc i blau per una temporada. Demà matí serà presentat de manera oficial.